molt difícil. La lletra G és, sens dubte, la més difícil. Molt més difícil que la F. On va parar? A Sixto, la G li ix de la primera. En canvi, el nostre xiquet escriu una F que pareix un 8. Es baralla amb la G. Total és fer un redolí i després baixar la ratlla per la dreta i fer un llaç. Però no hi ha manera. La F de Sisto encara s'assembla a un 8, però el seu gargot és irreconeixible i no s'assembla a cap xifra ni a cap lletra, a cap cosa natural o artificial. Però ell és tenaç, esborra i torna a escriure, esborra i torna a escriure, i arriba a un punt que enceta el paper com s'enceta la pell després de rascar-se molt. Li demana a Déu que no s'acosti la germana Rosa a la seva taula i que no mire aquella pàgina del quadern. No deu faltar molt per eixir de classe. La seva esperança, però, s'esvaeix. Per darrere sent la fresa de l'hàbit, l'ombra d'una figura s'aboca sobre ell i sobre la taula. La monja s'inclina per damunt d'ell i li dona una ullada al seu treball. Es redreça lentament i proclama la sentència de manera clara i contundent. Li dol i molt. Pot ser perquè espera de la mestra i religiosa un poc de commiseració, encara que la resolució no pot ser més adient i exacta. Menudo mamarratxo! Tot ho rumia el nostre infant de camí cap a casa, apegat a la gran murada que separa el col·legi de les monges de la carretera. Hauria de tenir gana, però en realitat el que sent en les entranyes és una quimera que no sap a què donar nom, una sensació de desemparament no durador. Fins ara tot li havia anat bé. Aprenia a llegir amb facilitat i anava aprenent a escriure cada lletra sense cap problema. Però la grafia de la G se li havia entravessat. Molts anys després llegirà allò de La solitud del mur i el caminant i es veurà a si mateix al costat d'aquell mur llarguíssim, el lluir del qual es desencrosta com un pa torrat. Dues pantalons blaus de franel·la, amb tirants, camisa blanca, sabates i calcetins marrons. L'uniforme dels xiquets. La mà esquerra subjecta una cartera de pell que ha heretat del germà. Devia de ser de cuir de veritat, perquè quan l'acostaves al nas feia una olor pudenta. No pesa molt, només porta un plumier, la cartilla i 2 quaderners Rubio. Aquest petit espirit, però, ferit en el seu amor propi i necessitada una mica de clemència, no decau fàcilment. Fa un dia esplendorós de juny i tota la llum del migdia cau sense ombra sobre la carretera. Camina arran de l'antic mur que li encomana tot el caliu d'aquell dia primaveral. De tant en tant tanca els ulls i adreça la cara cap al sol i es conforta. Aquell acaronament de la germana Rosa no pot o no vol donar-li. El troba ara amb escreix mentre camina ell, vianant solitari cap a casa. 4 vegades al dia ha de travessar la carretera, 2 vegades en anar i 2 en tornar. Cada vegada passen més cotxes i camions. Tots els xiquets estaven alliçonats. Si veieu una persona major, demaneu-li per favor que vos passe la carretera. I si no, mireu bé a l'esquerra i a la dreta, i quan no vinga ningú passeu. Savis consells reforçats per succeïts que es contaven reiteradament. Fa tants anys un camió va atropellar una bessona, o bé, l'auto del bisbe va matar a la germana de la senyor Matilde, la del cantó. I els xiquets no saben si són veritat o bé formen part d'eixa amalgama de coses que els majors diuen i tornen a dir dia rere dia. Però no saben si els han de creure o no. Més bé, al mateix temps, te les has de creure i no. I pot ser la infantesa és això, un temps en què les coses són com te les diuen i és millor per a tu que te les cregues. I al mateix temps sospites que les coses no són exactament així. En tot cas, semblava que ser un xiquet de la carretera comportava un risc afegit i no estava de més adoptar algunes precaucions. Fragment del relat Més enllà de la sequieta, de Francesc Xavier Martí i Juan.